Hem dit al principi que per ser un estat cal població, més territori, més sobirania, més institucions. La població és la gent. El territori és el lloc on viu la població. Les institucions ja sabem què és. I la sobirania? Què és la sobirania? La sobirania és la independència de qualsevol estat per crear les seves lleis i controlar els seus recursos, sense la coacció d'altres estats. Nosaltres, si us en recordeu, vam crear una llei de transitorietat, però podem controlar els nostres recursos? No. Per tant, no som sobirans. Penso que és important, penso que és molt important, anomenar quins tipus de sobirania existeixen. N'hi ha 4 tipus de sobirania. La primera és la sobirania institucional. La segona és la sobirania mixta. La tercera és la sobirania ciutadana. I la quarta, la sobirania compartida. La primera, la institucional, és la sobirania cedida a les institucions. Quan la ciutadania cedeix, no delega, la seva sobirania en els seus representants polítics elegits democràticament en unes eleccions. El que passa, què és? Que el poble, al cedir la seva sobirania, la perd. Així de clar. Dins de la institucional hi ha 2 tipus de sobirania institucional. La sobirania parlamentària, dita també democràcia representativa. Per què? Perquè és la que a través d'un procés electoral amb sufragi universal la ciutadania designa un reduït nombre de persones electes, que són els càrrecs electes, que ostentaran la representació ciutadana. I la faran present en la seu parlamentària, on expressaran la veu i voluntat, això ho hem de posar molt entre cometes, de la ciutadania. És a dir, la sobirania ciutadana s'exerceix per representació, sent aquesta representació el mitjà pel que la ciutadania participa dels assumptes públics. Països amb aquesta sobirania? El Regne Unit i Espanya. I el segon tipus de sobirania institucional és la sobirania compartida entre el Parlament i el president. És propi dels sistemes presidencialistes, com els Estats Units, o dels sistemes semipresidencialistes, com França. La ciutadania, igual que la primera, no pinta res. Després tenim la sobirania mixta, on la sobirania és compartida, sigui de manera general o en casos concrets, entre la ciutadania i el govern. I el tercer tipus que tenim és la sobirania ciutadana, també dita, i ho haureu escoltat moltes vegades, com democràcia directa. Parteix del principi que la sobirania és del conjunt de la ciutadania i no de les institucions legítimes que la representen. La ciutadania és el titular de la sobirania, que la delega, no cedeix, delega a les institucions corresponents, al Parlament, al govern, al sistema judicial, etc. Però en continua sent el titular. O sigui, el poble és el titular, de tal manera que si ho creu convenient pot exercir-la directament. Les decisions preses pel conjunt de la ciutadania, que és sobirana, estaran sempre per sobre de les decisions que prenguin les institucions. És a dir, el poder constituent, el poble, sempre estarà per damunt del poder constituït, els polítics. I en quart lloc tenim la sobirania compartida, que són cessions internacionals de sobirania. Després de la Segona Guerra Mundial, els països van quedar tan astorats sobre la magnitud i la cruesa dels resultats de les 2 grans guerres que van considerar la necessitat de fer un nou intent organitzatiu mundial amb la redacció de la Carta de les Nacions Unides. La Carta contempla una sèrie de principis fonamentals del dret internacional que són d'obligat compliment per part de tots els estats del món. Entre aquests principis fonamentals d'obligat compliment, hi ha la Declaració Universal dels Drets Humans i el respecte a la dignitat humana, o la lliure determinació dels pobles, entre d'altres. A partir d'aquest moment es van creant tota una sèrie d'organitzacions i tractats internacionals que, complint amb els mandats de la Carta de l'ONU,
també obliguen els països signants en els termes i principis que cada organització o tractat internacional estableixin. Així es van crear la OMS, la UNESCO, diferents organismes internacionals. En conclusió, ja veiem que hi ha molts tipus de sobirania. Però, què és el més important d'aquesta sobirania? Jo crec que és molt clar, no? Qui la té i com l'exerceix. En el cas de l'Estat espanyol, diu que la soberanía nacional reside en el pueblo español, del que emanan los poderes del Estado. Hem vist que Espanya té una sobirania institucional i parlamentària. Per tant, el poble cedeix la seva sobirania, la perd. Per tant, no es pot dir que la sobirania és del poble. Dir això a la Constitució és un oxímoron. Ja hem vist els models de sobiranies que existeixen. Potser hi ha gent que diu, doncs mira, a mi ja em va bé una institucional. Altra potser diria, no, doncs jo vull una ciutadana. Democràcia directa. No és una cosa menor decidir això. El que hem de tenir clar és que el Consell per la República aposta per la democràcia directa. I vol un govern no per les persones, sinó amb les persones. Per tant, aquestes han de poder decidir i participar sobre tot.